A l'any 1864, un científic investigador va dir que si no vigilàvem d'aquí pocs milers d'anys, la Terra s'acabaria a causa del canvi climàtic i el van prendre per boig. Avui dia, a l'any 3033, el canvi climàtic és evident. Per això, uns investigadors han de trobar la planta màgica per salvar el planeta. Gràcies als 4 exploradors, el planeta Terra va recuperar l'aspecte que havia tingut fa molts anys, i tota la humanitat va agrair aquest gest i es van creure la teoria del científic boig.